El pressupost que regirà l'acció de la Generalitat Valenciana cara al proper any 2021 ha sigut aprovat ja per les Corts, tot després d'una negociació en la que les forces que composen el govern del Botànic han arribat a punts d'acord per enllestir-lo. Es tracta del document més important per a l'administració regional i en el que es comprenen totes les accions i inversions que el Consell té previst posar en marxa per al proper exercici. El pressupost ha sigut presentat aquest 14 de desembre en societat de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla amb una roda de premsa celebrada al COI. Representants socialistes, com a principal partit que integra l'executiu valencià, han sigut els encarregats d'explicar com afecta aquest document de les comarques de la muntanya alacantina, una zona que rebrà en 2021 fins a 27 milions i mig d'euros per part dels pressupostos autonòmics, suma en la que destaquen les obres del pla edificant. La quantitat total que el Consell preveu destinar a l'interior alacantí suposa fins a 7 milions més que enguany per a les localitats de la zona. Una realitat possible, afirmen, gràcies a que els pressupostos generals de l'Estat destinen a la comunitat valenciana les sumes que corresponen a la regió degut al seu pes poblacional a Espanya. Proteger a todos los ciudadanos y ciudadanas y que cada día invierte en nuestra comunidad cerca de 44 millones y que se dedica especialmente a cuatro líneas muy importantes como son sanidad, educación, todo aquello que esté relacionado con políticas inclusivas y protección social y para la reactivación laboral casi 2 milions d'euros. Es reflecteix el recolzament a reivindicacions històriques de la nostra comarca, del nostre territori i a projectes estratègics i de futur per al desenvolupament de la nostra comarca. D'igual manera passa en Alcoi. Tots els grans projectes de la nostra ciutat tenen el recolzament pressupostari per part de la Generalitat Valenciana. Entre les inversions de major ressò destaquen els 2,1 milions destinats a Castalla per a crear el seu nou centre educatiu que acabi amb els barracons de la ciutat, cosa que ja ha començat a fer-se a Muro enguany i a pesar dels incompliments de l'adjudicatària. Les partides per a la muntanya també inclouen millores en infraestructures viàries com la CB806 o les noves instal·lacions d'Aitex Alcoi o Aihu a Ibi. A banda, els pressupostos també inclouen finançament per a que els ajuntaments puguen fer front a les necessitats derivades de la pandèmia en quant a serveis socials. Són més de 100 milions d'euros respecte a l'anterior pressupost, el que significa quasi un 40% més d'inversions en la nostra comarca. Un pressupost que creix, un pressupost que està fet per a les persones, un pressupost que els socialistes de la comarca estem contents perquè ens prepara no sols per afrontar el present, sinó per afrontar també el futur més pròxim i sobretot un pressupost que, com ens agrada dir als socialistes de la comunitat valenciana i als socialistes en general, està fet per a les persones, pensant en les persones i sobretot pensant que l'eix principal de les persones farà possible un progrés o un futur de progrés on hi hagi cohesió social. Va a permetre impulsar tant a la nostra ciutat com a la comarca com a la província grans projectes de futur per a millorar la qualitat de vida de tots. Els representants socialistes han criticat el fet de que la Diputació d'Alacant no col·labori amb el Fons de Cooperació Municipal, cosa que faria créixer, asseguren, la inversió a la zona.